que estan en marxa, pendents d'acabar de tancar, per exemple, el centre paleontològic, el centre assistencial per la gent gran, la biblioteca que tancaria el centre del poble juntament amb la Torre del Senyor Enric i l'Escola de Música, el funcionament de les comissions de festes i esports que creiem que han funcionat positivament i, per tant, estarem ballant pel bon camí de tots aquests projectes i d'altres que tampoc no cal allargar-me ara. Com a oposició seguirem mantenint una actitud responsable amb el poble, recolzarem i estarem treballant en aquells projectes que concordin amb el nostre programa, en el nostre projecte, i per tant no farem oïdes sordes a treballar per allò que estiguem tots d'acord, però serem contundents també amb allò que s'allunyi de l'interès comú dels veïns. Per tant, farem una oposició responsable en aquest sentit. Creiem fermament que el govern hem demostrat que hi ha una manera molt diferent de governar, que hi ha una manera molt diferent de fer les coses, treballant de manera oberta, transparent i coherent amb un projecte global de poble, i ara a l'oposició també demostrarem que hi ha una manera diferent de fer oposició. Moltes gràcies. Bon dia. Avui és un dia molt important per mi. Important perquè la confiança de la majoria dels votants dipositada en la llista que jo encapçada pel Partit dels Socialistes de Catalunya va ser la més votada i, per tant, la guanyadora de les eleccions del 22 de maig. Un dia important per mi perquè els meus companys m'han votat per ser alcalde. Sabeu que sóc nou amb la política, però també us asseguro que és tanta la il·lusió i les ganes de treballar que el dia a dia de la feina de l'Ajuntament dedica tot l'esforç necessari i sobretot a escoltar la gent. Serà la meva prioritat. Vull posar de relleu i agrair el consens que hem establert amb el grup de Convergència i Unió. Un consens basat i contrastat amb els programes de les dues formacions, que han donat llum a un marc d'actuacions i de projectes de govern pels propers anys. També establirem nous canals d'apropament en totes les entitats del municipi. Mantindrem un diàleg fluid, escoltant els seus projectes i ajudant a la seva realització. En temes culturals, intentarem retornar el protagonisme a les persones que feia de la cultura popular les nostres senyes d'identitat. Cultura del poble pel poble. Les nostres organitzacions tindran sempre el diàleg obert per solucionar problemes, alguns difícils d'arreglar, però ho intentarem. El grup de regidors que encapçalo, alguns són nous com jo mateix, altres ja tenen més experiència. I esperem que amb l'ajuda de la resta dels regidors que avui han pres possessió, aconseguirem una col·laboració que ens ajudi a no parlar del passat, que poca importància té. Caldria mirar el futur amb optimisme. Us demano l'ajuda a tots. Tots hem estat escollits pels ciutadans, que ens han donat la seva confiança. En el moment dur que estem passant, no podem decebre'ls. També vull agrair a tots els meus companys el suport que m'han donat durant tota la campanya. Han treballat molt. També molt especial a la meva família, Montse, mama, papa i Mercè, que m'han donat tot el suport necessari en els moments més durs. I permeteu-me un especial record pel meu sogre, l'avi Jaume. Ell avui estaria molt feliç. Per acabar, també vull dir-vos que tinc la ferma voluntat de ser alcalde de tots els veïns i veïnes del municipi, sense renunciar a cap dels nostres compromisos electorals i la fidelitat amb el pacte amb Convergència. La meva predisposició per servir a tothom és irrenunciable. Tinc el compromís amb el poble dels hostalets de Pierola i no us defraudaré. Moltes gràcies. Aixequem la sessió.